Des de fa anys, la brigada municipal ha netejat els carrers de Cànoves i Samalús amb aquesta màquina escombradora, però el vehicle ha arribat al final de la seva vida útil. Primer, per una avaria, i segon, si fos possible reparar-la, perquè s'ha quedat obsoleta, amb múltiples carències de funcionament i de seguretat del conductor. Una màquina que porta el motor a dins, una màquina que té vidres trencats, una màquina que té soldat el xassis, una màquina que s'ha trencat ara els raspalls que escombren, no té aire condicionat, a l'estiu estàs treballant amb unes temperatures aquí de més de 40 graus a dins la màquina i que fa insuportable. Per aquest motiu, l'Ajuntament de Cànoves i Samalús ha posat en marxa un procés de valoració de màquines escombradora per fer un concurs i adquirir-ne una de nova. La idea és fer-ho a través d'un rènting i per aquest motiu els pressupostos de 2018 contemplen una partida d'uns 35.000 euros. I en aquests moments ara estem fent proves amb diferents marques de màquines per valorar quina és la que ens és més interessant per al nostre municipi. La millora del servei de neteja de la via pública també és una reivindicació dels veïns de Cànoves i Samalús.